Escolti'm, president, com porta el tema de les imitacions? Les imitacions que li han fet en els programes d'humor i de sarcasme a la tele. És que no m'he vist, suposo que ara vostè va cap a Polònia. Cap a Polònia? No m'he vist. Cap al Guinyol? Tampoc no m'havia vist. M'han dit els meus espies que vostè es va fer explicar de què surto en el Guinyol. Això sí. En el Guinyol em va dir que sortia d'un personatge savi, vell, savi, bona persona. I l'abuelo Yoda, amb els cabells així. La Guerra de les Galàxies. A la Guerra de les Galàxies sortia com el Yeti o el... No, el Yeti no. No, el Yeti no. President, el Yeti no. Com se deia aquell? Yoda. El Yoda? El Yoda. Aquest era jo. Sí. I era bo aquest. Home, era un personatge petit, però tot era cap. Petit ja ho entenc, però a part de petit què? No, el Yoda, dic. No, jo també soc petit. Tot era cap. No, perdoni, vostè no és petit. Baixet, soc baixet. No, jo no m'he vist. No s'ha vist mai. No m'he vist. Però les referències que tinc, que he tingut normalment tant el Yado, Yado, és d'aquest. Yoda. Yoda. El Yoda, com ara, que crec que surt a la Polònia, que no m'he vist. No s'ha vist mai. No. Però la referència que tinc és que em tracten correctament. Home, president, per favor, inaugurem mundialment la primera vegada que el president Pujol es veu ell mateix parodiat pel Latre i pel Queco Novell, que són els dos personatges que fan Pujol i Maragall a Polònia. Endavant! Mira, ara que no em veu, de fer el mando, i ficaré un programa cultural. Què fas? Res, com que estaves dormint i canviant de canal. Ja, però si estàs mirant el Gran Hermano. Pensava que era un documental de la transició. Tu, pensava que han acabat els anuncis. Sí, canviem. Dues persones grans, no? Que no se suporten i es van dient bajanades, eh? Pepa! És patètic, eh? Avelino! Imbècil! Escolta, vols fer el favor de no pagar-me? Ai, bueno, fill, estàs un susceptible, tu. Bueno, tal com havien dit, vull dir, sembla que està bé. Els hi han muntat l'estranya pareja, aquella cèlebre pel·lícula del Walter Matthau i el Jack Lemmon. Vostè i l'obra de teatre amb en Pere i en... Exacte, i amb el... Ara no em sortirà. El Morán. El Paco Morán. Paco Morán, ara? Paco Morán. Està bé. Estic content de veure que... A vostè l'imita el Latre, el Carlos Latre, i en el Maragall l'imita el... És molt important en aquests casos que el que t'imita t'agafi. T'enganxi, és a dir, que et sàpiga imitar, no? Perquè jo el Polònia l'he vist molt poc, però les poquíssimes vegades que l'he vist, que a vegades són trossos, pensàvem, hi ha alguns personatges que surten francament malament, i altres surten molt bé. I per això ja és un problema d'una mica de sort, perquè hi ha gent que costa que l'imitador l'agafi, no? El Maragall l'han agafat molt bé, crec jo, i pel que veig, a mi, déu-n'hi-do. Bé, després sempre es brallen per veure qui diu primer visca Catalunya. Visca Catalunya. Visca Catalunya, exacte. Jo també dic cabron, jo. Perquè visca Catalunya... Sí, em pensi, que cabró. Que cabró. Que el Maragall diu que ell no ho diu mai, això. Sí, ho diu. I segurament no ho diu mai. Però penso que ho ha acabat dient. Sí, a més, al final, el Maragall i el Pujol que voldran seran aquests. Vull dir, que al final la gent ens coneixerà més pel Polònia que no pas en realitat, no? No li càpiga el menor dubte que d'aquí uns anys, potser, a part dels que llegeixin llibres, si queda algú, doncs hi haurà els documents audiovisuals on tindran una importància els ninots. Els hi donaran una dimensió, no? A veure, vostè, esclar, com que no veu la tele, aquest programa naturalment no l'ha vist mai, i de més... Quin? Aquest, que estem fent. Escolti, no? No, com sé que... Home, si no ha vist... Si jo li dic que és la Ratomàquia Gran Hermano, és que no sap de què li parla. Em van enterat ara. Ah, que ha vist la primera part. Sí. Jo dic, què és això de la Ratomàquia? I aleshores m'ho han explicat. Sí, és aquest programa de reality show que tots tancats allà amb una gàbia a la Sierra de Madrid. I considera que la tele rebrega els polítics?
Home, depèn, de vegades sí, de vegades no, vull dir... Mira, jo no critico la tele, vull dir, la tele que faci el que vulgui, no? Home, de vegades la tele, els mitjans de comunicació, de vegades sí que hi ha coses que, bueno, cal reaccionar, i almenys cal expressar la pròpia opinió respecte a algunes actituds, algunes actuacions que pugui tenir un mitjà de comunicació, no? Però, en general, entenc primer que no és mal ficar-s'hi perquè de vegades és pitjor el remei que la malaltia, i després perquè ja s'entén que els mitjans de comunicació han de tenir un component crític, no? Però passa que ells han de vigilar ells mateixos, eh? Perquè és evident que pel mitjans de comunicació en general hi ha dues coses que fan que una notícia, o un fet, o un procés, o el que sigui, sigui interessant, no? Són dues coses. L'espectacle i la confrontació. Esclar, l'impacte. L'espectacle i la confrontació. Això està bé. Però, esclar, això de vegades, si no es vigila, porta a una deformació de les coses, de la realitat. Quan jo era president, tenia la sensació de que... Deixi'm ser... Tenia la sensació, ara vostè riurà, eh?, de que el país depenia del president, depenia de mi, era molt important que el president, eh? I si em llevava tard, si un dia se m'enganxaven els llençols i em llevava tard, tenia complexa de, escolta, el país anirà malament, perquè el president s'ha dormit, quin desastre, el president s'ha dormit, el país anirà malament, no? Molt bé. Ara, si un dia em llevo tard, no passa res, passa res. I això ho supren com un drama o com una no, liberació? No, ho supren com un drama. Com estic o no em llevo tard? Però si un dia em llevo tard, no passa res, no pateixo. Al país no li passa res que el president es llevi tard. Aleshores, ha tricat allò de les notícies. Jo, com a president, necessitava... no hi estava totalment a sobre de les notícies. Això que hi ha gent que es lleva a les 7 del dematí i a les 8 ja ho ha llegit tot. No, jo no. Jo a les 7 del dematí dormo. Inclús quan era president. No dormia potser quan eren les 3. De la matinada, però a les 7 del matí jo dormo, no? I bueno, però hi ha gent que és molt, en aquest sentit, és molt... Porta els deures fets, molt aviat. Jo no, ni quan era president. Però, esclar, de tota manera, la primera cosa que havia de fer l'arribar al despatx de... Què hi ha de nou? I aleshores, si hi havia alguna notícia interessant des del punt de vista periodístic o així, me la deien d'entrada. Si no, m'anava enterant durant el dia, al migdia, quan tornava cap a casa amb el cotxe, o a la nit, etc. No? Ara, les notícies importants, evidentment, me les passaven. President, prengui precaucions quan vegi que s'acosta una càmera i una escarxofa que el volen entrevistar. Pregunti sempre quin programa és. Si venen els del Tomate, tampoc sap què és el Tomate, vostè. No, però caiga quien caiga. És una meravella, aquest home viu en un món sensacional. No sap el que és la televisió, el que consumeix el poble. Sí. El Tomate n'ha sentit a parlar. Potser no ho sé prou, però en canvi o per altres conductes que no són ben bé la televisió, he fet sempre i faig, encara ara, faig un esforç sempre per acostar-me a la gent i per saber què pensa. Jo quan he entrat aquí ara, perquè vostè no m'ha deixat, perquè m'has fet seure de seguida aquí a la cadira de la tortura i... vull dir, la tortura però, gens. La tortura gens, perquè vostè ho ha fet molt bé. Però jo fixi's que en aquests, d'entrada, els he preguntat qui sou. Ah, sí? I d'on sou. I d'on sou, i d'on veniu. I pas que no he tingut temps, però ara li hauria preguntat, i què feu? I aquell de Colòmbia, d'on ets? D'on ets, de Colòmbia? No és el mateix de Bogotà que de Medellín, oi que no? No. No és el mateix, alto. Com ser de Barcelona i Madrid, això, eh? I, oi que sí? Bé. Home, sí. I per tant, ho sabem aquesta, perfectament, president. Aquesta vostè va arribar a aturar un helicòpter en el que anava vostè perquè va veure que un pagès feia foc. Sí. És cert o no? Sí. President, anava amb un helicòpter circulant per sobre de Catalunya. Només una vegada vaig fer això. I diu, atura't! I va fer baixar l'helicòpter perquè hi havia un home que estava... I no n'havia de fer, president, perquè era perillós. President, m'estan dient que hem de marxar. Li agraeixo molt que hagi vingut. Moltes gràcies. Alerta amb la tele. A tots vosaltres també gràcies. A tots els que esteu aquí. Recordeu aquest... Jordi Pujol ha tancat Telemonegal de l'any 2007. Esperem retrobar-vos a l'any 2008. I com diu el Pepito, bon Nadal, bons Reis, bones festes i bon any nou. Adéu.